palau de la mentida. Autor: Pedro Pablo Sacristán. Tots els follets es dedicaven a construir dos palaus, el de la veritat i el de la mentida. Els maons del palau de la veritat es creaven cada cop que un nen deia una veritat i els follets de la veritat els utilitzaven per fer el seu castell. El mateix succeïa amb l'altre palau, on els follets de la mentida construïen un palau amb les rajoles que es creaven amb cada nova mentida. Tots dos palaus eren impressionants, els millors del món, i els follets competien durament perquè el seu fos el millor. Tant competien que els follets de la mentida, molt més tramposos i barroers, van enviar un grup de follets al món per aconseguir que els nens diguessin més i més mentides. I com ho van aconseguir, van començar a tenir molts més maons i el seu palau es va anar fent més gran i espectacular. Però un dia, alguna cosa estranya va passar al palau de la mentida. Un dels maons es va convertir en una caixa de paper. Poc després, un altre maó es va convertir en sorra. I al cap d'una estona, un altre més es va fer de vidre i es va trencar. I així, a poc, cada vegada que se n'anaven descobrint les mentides que havien creat els maons, aquests es transformaven i desapareixien, de manera que el palau de la mentida es va anar fent més i més feble, perdent més i més maons, fins que finalment es va ensorrar. I tots, inclosos els follets mentiders, van comprendre que no es poden utilitzar les mentides per res, perquè mai són el que semblen i no se sap en què es convertiran. I catacric, catacrac, aquest conte s'ha acabat.